Bé, la, la veritat, bueno, primer com a alcalde, jo que tot vagi bé, que de moment està, tan, està tot anant bé, la jornada es desenvolupa en plena normalitat i s'han pogut obrir eh, totes les taules correctament, sobretot també eh, i el que he fet és anar a visitar totes les taules i agrair als membres de les meses doncs, la tasca que fan i bueno, la resta és que tothom participi, està fent un dia maco, que hi hagi la màxima participació possible i que es desenvolupi tot amb molta tranquil·litat i que, la, i que unes eleccions amb, amb, amb molta normalitat normalitat i amb molta participació, que és el que volem tots. De la bona feina feta i esperant aleshores ara mateix l'opinió i conèixer l'opinió dels ciutadans de Molinserra i per tant des d'aquesta perspectiva, amb la tranquil·litat de veure que tot es desenvolupi amb normalitat, animats amb tots els companys que s'estan doncs, representant a tots els col·legis i totes les districtes electorals i amb un dia doncs, evidentment en el que doncs, la, la, les ganes eh, de conèixer el resultat final doncs, van increixent de la mida que va avançant el dia i esperant que arribi a les 8 per ja conèixer evidentment l'opinió dels ciutadans. Doncs esperem que aquesta jornada la gent que vagi a votar ho faci amb alegria, que ho faci amb convicció, que siguin vots il·lusionats, que siguin vots de transformació, de ruptura, d'apostes doncs, que com a mínim es plantegin quin país volen i quina vila volen, i si van amb aquesta intenció nosaltres ja estarem contents. farem aquí amb els companys, anava voltant per les taules diferents, anar encoratjant, anar eh, palpant una mica, copsant quin ambient es viu, Eh, uh, esperem millorar, evidentment, resultats. Ho fem amb molta il·lusió, ja ho sabeu, us ho hem anat explicant. Esperem tenir un bon resultat per poder, precisament, doncs, portar a terme totes les propostes que portem, que són moltes i molt engrescadores. Són unes eleccions municipals importants, també, pel context en el que ara mateix estem immersos de procés, de constitució d'un nou estat, i crec que en aquest sentit han de, ser, han de ser importants. Espero que hi hagi una majoria sobiranista al nostre Ajuntament i que això es pugui veure reflectit a les, a les urnes, així que ja veurem com va la jornada. Esperem que sense incidents per tots i que sigui doncs, una jornada on, on finalment doncs, els partits d'esquerres independentistes doncs, puguem demostrar que, que això va seriosament i que, i que la república i que la independència comença des de la base com fins ara s'ha demostrat. Bueno, doncs esperem una, una resposta afirmativa, un sentit comú de, de la gent i, i bueno, que acabi el dia ràpid i que sigui una fortuna per nosaltres. El, o sigui, el, el, la gent vol que, que n'hi hagi un canvi, o sigui, amb el que n'hi ha no podem viure més. O sigui, s'ha de, de, fer el canvi ja, i això són unes, unes eleccions molt, molt notades. D'apoderada en totes les escoles, perquè bueno, estem tota la llista, estem pràcticament a totes les escoles d'apoderats. Eh, bueno, nosaltres estem molt, molt il·lusionats, molt emocionats, i bueno, esperem que la gent surti a votar, són unes eleccions històriques, eh, i són, és, és importantíssim que hi hagi un canvi, i avui pot ser el dia de, de que aquest canvi es materialitzi. Sabemos que es muy difícil, no nos conoce nadie, no hemos tenido manos, no hemos tenido dinero, no hemos tenido ningún respaldo especial. Y eh, con un partido nuevo, totalmente nuevo, contra partidos que llevan 30 años existiendo, 30, 35, 40 años existiendo, podemos hacer realmente lo justo, pero eh, sí que teníamos la esperanza y lo seguimos siendo, somos la, la fuerza de los que no votan.